Bé, aquesta és una moció que nosaltres vam presentar i pensàvem que en el moment de presentar-la tindríem més informació de la que tenim en aquest moment per poder-ne parlar i per poder parlar amb coneixement de causa d'algunes de les conseqüències del fet que nosaltres doncs, volem combatre amb aquesta moció. Lamentablement, malgrat que nosaltres vam entrar un seguit de preguntes en relació a aquest tema amb data 19 de setembre i que el termini de resposta és de 15 dies, doncs a data d'avui no tenim encara la informació. Avui a darrera hora del matí hem rebut un informe en el qual se'ns diu que és un informe que no està assignat, però que se'ns diu que la intervenció general no és qui ha de respondre totes aquestes preguntes. Però clar, en el nostre cas, com que aquest era un seguit de preguntes que havíem entrat a l'alcalde, hauríem desitjat rebre resposta en temps i forma. Se'ns va anunciar en una comissió informativa ja fa bastantes setmanes que s'aturava la reforma integral i la construcció de 15 habitatges assistits i local de planta baixa a l'antic conservatori municipal de la ciutat, al número 7 de les voltes d'en Rosés. Se'ns va donar aquesta informació verbalment i nosaltres des d'aquell dia hem estat buscant en quin òrgan s'havia pres aquesta decisió, perquè qui havia decidit iniciar aquesta obra és Vivendes de Girona, que com vostès saben és una societat que té els seus òrgans de govern, en aquest cas doncs, el Consell d'Administració. No hi ha hagut manera fins a dia d'avui de trobar l'ordre, de trobar l'acte en el qual es pren la decisió des de Vivendes de Girona d'aturar aquesta obra, però el que sí hem vist és que efectivament l'obra no s'ha iniciat ni a l'1 d'agost, que era la data en què havia de començar, ni més tard. I com que la reforma, la societat ja l'havia adjudicat amb una empresa, nosaltres entenem que aquesta empresa adjudicatària té dret a una sèrie d'indemnitzacions. Hem preguntat també doncs, quines són aquestes indemnitzacions a les que té dret aquesta empresa d'acord amb la llei de contractes de l'Estat. Tampoc tenim resposta. Tenim una resposta verbal que ens parla de, si no recordem malament, 180.000 euros o alguna cosa semblant, però no tenim resposta formal i escrita. Al mateix temps, nosaltres sabem que hi havia un crèdit ICO concedit a Vivendes de Girona o a l'Ajuntament per valor de 2 milions d'euros en unes condicions molt avantatjoses per poder fer aquesta obra. I per tant entenem que si no es fa aquesta obra hi haurà doncs, tota una sèrie de despeses que s'hi haurà de fer front si es cancela el crèdit. Però tampoc tenim resposta de quines són aquestes despeses a les que haurem de fer front. Tot plegat, per tota aquesta absència d'informació i per la constància que tenim de l'estat de l'immoble, que és un estat de degradació, fins i tot el passat mes de juliol una part del remolinat va caure a la via pública, com que no sabem per quin motiu s'han aturat aquestes obres, que per nosaltres doncs, era molt clar que eren unes obres que anaven a produir un benefici a la ciutat, un benefici d'uns habitatges que havien de ser d'un ús social, perquè eren uns habitatges que estaven destinats a poder acollir veïns i veïnes del barri vell que volguessin canviar la ubicació de la seva residència i volguessin continuar vivint al centre de Girona, en el seu mateix barri, en el barri en el qual doncs, havien viscut tota la vida. Atès doncs, que s'ha produït aquesta aturada i que hi ha tota aquesta dificultat per accedir a la informació de per què s'ha produït aquesta aturada, el que nosaltres proposem en aquesta moció és que es rectifiqui de manera immediata aquesta aturada i que es reprenguin les obres de reforma integral de l'antic Conservatori de Música per poder-hi construir aquests pisos tutelats que ens sembla que generen un benefici en el barri vell, perquè hi ha un efecte claríssim de la rehabilitació d'un immoble que està en un estat de degradació, que ha de ser destinat a ús social, perquè la seva cessió inicial així ho indica, que és un immoble que venia d'una cessió del Ministeri
que va passar la Generalitat, que va passar l'Ajuntament i que ara l'Ajuntament a la seva vegada l'ha cedit a Vivendes perquè fes aquesta intervenció. Per tant, un immoble que ha de ser destinat a ús social, que tenia un projecte per nosaltres excel·lent, un projecte bo des del punt de vista urbanístic i de rehabilitació del barri vell i beneficiós des del punt de vista social, i d'altra banda, doncs, entenem que aturar-lo genera una sèrie de perjudicis que, malgrat que no en podem tenir constància, per nosaltres són importants i, per tant, els hi fem aquesta proposta i esperem que ens hi donin recolzament. Moltes gràcies. No em detindré massa en les qüestions formals, tot i que governar significa tenir molta cura de les formes, dels mètodes creditícies i de la capacitat d'executar-los. Jo me referiré més aviat al fons, al per què. Per què a les voltes del Roser es volien, jo penso que s'ha de construir aquests 15 pisos assistits per gent gran. Durant temps en el govern es va estar discutint quin tipus de funció podia tenir les voltes d'en Rosers. Les característiques d'aquest edifici feien molt difícil d'altres característiques públiques. Es va parlar de la possibilitat d'un centre cívic, es va veure que per la quantitat de metres quadrats que tenia, per l'estructura de la mateixa casa, ho feia impossible o no tindria la qualitat necessària pel barri vell. Es va parlar d'altres models de pisos que no eren assistits. Això significava uns problemes seriosos pel tipus de característiques que té aquest solar, que, com s'ha dit, aquest edifici s'ha dit pel Ministeri d'Educació, la Generalitat i la Generalitat a nosaltres. I precisament la decisió va ser, i jo penso que va ser més ferma, quan el patronat de la Santa Creu, i ara Bisbe Lorenzana, va construir pisos assistits, volia construir-los, i per això l'Ajuntament va donar moltes facilitats a nivell d'impostos, etc., perquè ho poguessin fer possible a Fontajau. És aleshores que vam veure que els pisos de Fontajau podien servir a un determinat sector de la ciutat, però difícilment a la gent gran del barri vell, que necessitava una reubicació. A més, això s'hi va afegir als estudis que des de l'Oficina Municipal d'Habitatge havien fet per el lloguer just i per la cessió de pisos a l'Ajuntament perquè poguessin ser rellogats. I veiem que hi havia un sector de pisos amb gent gran, propietat, que no tenien ascensors, que no tenien la capacitat per poder, doncs, viure amb dignitat, i que un factor de finançament podia ser la cessió d'aquest pis a la mateixa oficina. Vam trobar diverses fórmules que van fer que al final la decisió més oportuna semblava aquesta. El tema creditici és sempre un tema important, i en aquest sentit el crèdit ICO que es va aconseguir ens servia construir a un preu raonable per al crèdit i construir-ho relativament ràpid. Es va quedar un interrogant, i és que aquest crèdit ICO és un crèdit que s'ha de retornar més ràpidament que no d'altres, i per tant no es podia revertir el crèdit a una hipoteca, perquè aleshores els números no ens sortien. Però per això es va mirar, i jo penso que almenys amb les persones que jo vaig tractar, que hi havia la possibilitat d'aconseguir un altre crèdit que permetés, clar, és així, i això es fa i es pot fer, per la gestió d'aquests pisos. Jo penso que tot això dona prou base perquè aquest projecte no es paralitzi. Evidentment que a les eleccions no es pot filar prim. Jo suposo, hem mirat el programa de Convergència i no parla de pisos assistits. De fet, el programa de gent gran és bastant curtet. Suposo perquè hi havia una gran confiança, així es va dir a les eleccions, amb la política de gent gran que estaven fent des del govern anterior. I recordo una cosa que me va quedar i que li recordaré, senyor alcalde, que va parlar de blindar les polítiques socials. Això és un element de confiança, blindar les polítiques socials. I allò que funciona, més val no tocar-ho. Malgrat interrogants i governar
vostè ho sap, està ple d'interrogants. Penso que és molt pitjor paralitzar aquests pisos assistits, poder tenir que pagar una indemnització i després tenir un edifici que no saps què fer-ne, que n'hauràs de buscar un crèdit per construir no se sap què, que continuar fent aquests pisos i tinguem la possibilitat, amb un parell d'anys com a màxim, de que persones grans al barri vell puguin, perdonem i sembla lleig, però puguin acabar la seva vida dignament en el barri on han viscut tota la vida. No he trobat números que això ens ho desmenteixin. Hem tant raons perquè no els hem fet. És a dir, fins que un projecte no és ferm, no hem donat les veus oportunes, no s'ha fet el que es fa habitualment quan està a punt d'acabar un edifici, d'obrir les possibilitats de que la gent s'apunti a pisos d'aquesta mena. Però totes les cates que hem fet amb l'Associació de Gent Gran de la Ciutat, del Barri Vell, que està aquí al costat, o amb d'altres, tot eren unes bones vibracions per a una acció d'aquest tipus. Jo que estic segur que vostès comparteixen la política de gent gran que s'ha fet a la ciutat, perquè vostè des de l'oposició, com la senyora Veray, van contribuir a que en aquests temes hi hagués una amplíssima unanimitat, jo li demanaria el mateix. És a dir, continuem fent allò que funciona, no desmantellem res a canvi d'interrogants. A canvi d'interrogants. Perquè si deixem de fer això és per no fer de moment res. Reconsiderin, votaré la proposta de la senyora Pia Bosch, però m'agradaria una cosa encara més fàcil, que ho tingués que retirar perquè vostès com a govern diguessin, escoltin, més si val continuar les coses ben fetes, per tant no al·logar aquesta moció i per tant acceptem perquè rectificar és de savi, senyor Puigdemont. Bé, doncs nosaltres des del nostre grup municipal també votarem a favor d'aquesta moció. Nosaltres entenem que pot suposar un esforç econòmic per la ciutat tirar endavant aquest projecte, però també entenem que precisament en el context de crisi econòmica que estem és quan més hem d'estar com a ajuntament al costat dels ciutadans i ciutadanes, i especialment d'aquells col·lectius que poden patir situacions més vulnerables, com és el cas de la gent gran. Per tant, creiem que per principis i que perquè per això hi som l'Ajuntament, aquest projecte ha d'anar tirant endavant una mica en la línia del que deia ara el senyor Oloris. A més, nosaltres creiem, sí que estem a favor de l'austeritat i de l'estalvi en aquest context de crisi econòmica, però mai a costa dels serveis socials. Mai. L'estalvi pot venir per altres vies i no cal sacrificar serveis que són legítims i són, que mereixen tots els ciutadans, vaja, de Girona. A més, sabem que hi ha oferta d'altres pisos tutelats, com ja ens va explicar el senyor regidor, però no són al barri vell. I en aquest sentit també estem en la línia d'iniciativa que la gent gran del barri ha de poder continuar vivint al seu barri i no han d'haver de marxar del barri per poder acabar la seva vida d'una manera digna. Primer, perquè seria una injustícia per ells, i en segon lloc perquè va en detriment del mateix barri vell. Perquè pensem que la diversitat de la població del barri és una riquesa i és un element de cohesió social al que no podem renunciar com a societat. Per això, en aquest sentit, nosaltres també votarem a favor de la moció del PSC. La veritat és que després d'haver escoltat el senyor Lorit tinc altre cop molta més informació de la que tenia mentre el senyor Lorit va estar al govern, perquè tot el que ens ha explicat avui, del que va fer, el que no va fer, des de la primera gestió fins a l'última, fins ara no n'havíem tingut constància. Vam començar a saber que el senyor Lorit i el govern anterior no veia bé lo de l'ICO o veia que no en tenia prou amb l'ICO quan el nou govern va dir que aturava aquestes obres. Fins aquell dia, bé, jo crec que ni tan sols sabíem que es havia demanat un ICO. Per tant, escolti, a una li sorprèn una mica que ara es demani molta informació tot el dia quan una se n'adona que s'ha passat 4 anys que se li amagava la majoria de la informació de les coses que es feien. Escolti, nosaltres hem preguntat, no ho hem
han fet per escrit, és veritat, ho han fet de viva veu. Hem anat al regidor i als diferents àrees a preguntar aquella informació que ens interessava saber sobre aquest projecte. Escolti, i se'ns ha donat sense problema. I no és que el meu grup ara pregunti de manera diferent a com preguntava quan governaven vostès, és que sempre hem actuat igual. Les preguntes per escrit són més lentes, les preguntes directes són més ràpides. Nosaltres actuem igual abans que ara. Demanem directament les coses, se'ns expliquen. Per tant, escolti, aquesta mania de dir que no té la informació perquè l'ha demanat per escrit, escolti, un consell, demani directament de viva veu. Ho tindrà. I si a mi, i si en el meu grup li servia el que ens explicaven els regidors del Partit Socialista a la legislatura passada, també ens serveix el que ens expliquen els regidors de Convergència i Unió en aquesta legislatura, perquè la mala fe no li pressuposem a ningú, al contrari, sempre he pensat que el regidor, quan et dona la informació de viva veu, ho fa de bona fe. Per tant, escolti'm, s'està negociant amb aquesta empresa. Altra cosa és també que aquestes interrupcions puguin causar un perjudici amb el negoci que està, la negociació que està portant el govern amb aquesta empresa, per tal de no tenir-la que indemnitzar o no tenir que tenir un cost gaire elevat en el cas que finalment s'aturi del tot aquesta obra. He preguntat, no és que a mi m'expliquin més que vostès, que jo he preguntat directament i vostè ho ha fet per escrit i tot és més lent. El senyor Lori dirà, nosaltres vam estudiar que es demanés un altre préstec amb unes altres condicions, a part de l'ICO, que els subsidis... Els diners que es demanen s'han de tornar. És que a vegades sembla aquí que demanem els préstecs sense pensar que tot això ho haurem de tornar algun dia. Per tant, escolti, el que tenim concedit és l'ICO i amb aquest no arribem, perquè el preu és el que he dit. Per tant, escolti'm, això és el que hi ha sobre la taula en aquests moments i per tant crec que és molt prudent aturar aquest projecte. Pel que fa al crèdit de l'ICO, que també es parla que efectivament ens penalitzaran, segons vostès. Ens penalitzaran bé, no ens penalitzaran, sembla ser. Sembla ser que podem reinvertir aquest crèdit ICO. Si hagués preguntat també li haguéssim contestat, senyora Bosch, n'estic convençuda. Estic convençuda que li haguéssim contestat el mateix que ens han contestat a nosaltres. Per tant, la situació que tenim sobre la taula és la que és. En aquests moments, començar a construir aquests pisos amb la incògnita de què passarà i de quin preu serà al final amb les condicions que vostès, tripartit, el va deixar, és del tot inviable, perquè carregaríem amb els usuaris una càrrega que no poden assumir. Per tant, o es replanteja des del principi tot aquest projecte o és impossible tirar-lo endavant. La moció l'únic que demana és que se facin les obres. M'ho he llegit molt, i només demana això. Facin les obres, rectifiquin. No diu en cap moment reconsiderin amb quines condicions econòmiques, estudiïn amb quin nou préstec poden fer-ho, no només diu que comencin les obres. Nosaltres, tal com està plantejada de només començar les obres, no li podem donar suport. Moltes gràcies. Aviam, donat que aquesta moció, vull dir, pues, tal com ja ha exposat la senyora Bosch, és molt extensa i ve amb preguntes en diferents paràgrafs, que n'hi ha 6, en tot cas, vull dir, pues, iré contestant paràgraf per paràgraf. I si no li fa res, vull dir, començaria per al paràgraf número 3 i acabaria, perquè seran més telegràfics uns, i en l'1 i el 2 m'entendria una mica més. Dir-li que tot el que vaig exposar està argumentat, vull dir, amb informes i extractes d'actes. Respecte al paràgraf número 3, vostè ha dit que hi havia amenaça, exactament aquí no ha dit de ruïna, però sí que era perillós i tal, vull dir, veritablement, vull dir, va haver-hi aquesta intervenció per banda dels bombers i de la policia municipal, varen treure de la façana allò que podia ser perillós, varen donar, vull dir, com a bo ja el que quedava, i per tant, vull dir, sí que el manteniment necessari que necessita un edifici d'aquestes característiques, que porta anys i que vostès no hi havien fet res, o el govern anterior no hi havia fet res de manteniment, vull dir, ens estem preocupant, vull dir, per fer el manteniment perquè no hi hagi cap perill. Respecte al paràgraf 4, jo en cap moment he manifestat que la utilitat que es donaria no seria d'utilitat pública o d'interès social. Mai ho he manifestat. Respecte al 5è,
No em consta, i em sorprèn, ho he manifestat per al senyor Loriz, cap document ni llistat de demandes on els veïns del barri vell s'interessessin per aquests pisos. És més, amb data 12 de setembre em vaig reunir amb la junta de la gent gran del barri per explicar-los la decisió i varen quedar sorpresos perquè ningú abans d'aquell dia els havia informat sobre aquest equipament. I van manifestar, una vegada els vaig informar el per què i totes les condicions, van manifestar, vull dir, que si en la ciutat existeix un equipament on la gent del barri vell també hi pogués anar, vull dir, doncs que ja es donaven per conformes. Respecte al paràgraf 6è. En la comissió, aquí, vull dir, avui, ja, vull dir, vostè ha manifestat sorpresa que no havíem estat, que no havien estat suficientment informats, que tal i qual. A la comissió informativa del dia 6 de setembre vaig informar a tots els presents, a tots els grups municipals que estaven allà presents, i entre, vull dir, i em sorprèn que vostè faci aquesta pregunta, perquè entre moltes preguntes que van aparèixer allà, i segons consta amb l'acte que es va aprovar la setmana passada d'aquesta comissió informativa, vostè fa una pregunta i que diu el següent: la portaveu del grup municipal del PSC, senyora Bosch, pregunta si es pot donar el permís per començar una obra que no es té el refinançament. No entenc, vull dir, el que digui que no estaven informats, i vostè va fer aquesta pregunta. Sí, sí, està aprovada, vull dir, aquest acte està aprovada. Per altra banda, ens sorprèn també, vull dir, quan parla del muntant de la indemnització, que mai se n'ha parlat i que vostè calcula o que li han informat per ahir, que està de l'ordre dels 180.000 euros, segons entès, vull dir, sí que aquí, en aquest mateix acte, i quan vostè va fer aquesta pregunta, li vaig dir que més o menys, vull dir, el de l'empresa podria anar sobre els 70.000 euros. Consta en acte. En quant al punt primer, és cert que aquest regidor li va manifestar de que la decisió d'aturar les obres es havia pres al regidor, vull dir, de forma cautelar, el regidor. En cap moment vaig dir que Vivendes de Girona havia pres aquesta decisió. I sap per què? Vull dir, vaig prendre aquesta decisió. Vull dir, perquè quan a mi es me va informar, quan el secretari de Vivendes de Girona anava per marxar de vacances, que el dia 1 d'agost començaven les obres, i me va explicar, vull dir, que eren uns pisos protegits i tal, bueno, de moment em va semblar bé, però com a responsable i amb la responsabilitat de qualsevol persona que té la responsabilitat i valga la redundància d'una gestió, vaig demanar l'expedient. Ah, sorpresa. En l'expedient no hi havia cap estudi de viabilitat, ni de necessitat de l'equipament, ni de costos del servei, ni del pla d'amortització, ni el cost de lloguer que se posaria en els usuaris. I em consta que d'un departament de l'Ajuntament, en data 22 de desembre del 2010, 8 de febrer del 2011 i 10 de maig del 2011, es van reclamar aquests estudis i no han aparegut. Davant d'aquesta situació i amb caràcter urgent vaig demanar informes a la directora de l'oficina d'habitatge i al departament de serveis socials, en el cap d'àvia del departament de serveis socials. I ens sorprèn també, perdó, el manifestat per el senyor Loriz, que parla d'uns informes per banda de l'oficina d'habitatge, informes que no se troben en l'expedient, i sí que, vull dir, amb data que la vaig demanar, amb data 22 de juliol, per banda de la directora de l'oficina d'habitatge, em fa un informe que en tot cas, vull dir, arribaré a les conclusions del que se proposa. Diu, es proposa, primer, considerar inviable el projecte actual i en conseqüència aturar les obres d'adjudicació. Segon, reconsiderar el destí d'aquest immoble.
un informe més recent més, vull dir, per al cap d'àrea del Departament de Serveis Socials, m'aniré també a les conclusions, diu, es proposa primer que vist tot l'exposat en els antecedents, fets i consideracions i fonament d'aquest informe, es proposa aturar la construcció de l'edifici destinat a habitatges tutelats, concertats o privats, de la finca número 7 del carrer Cort Real de Girona, composta de planta baixa i tres plantes de pis, finca tal, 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 tal. I segon, estudiar els possibles usos d'aquesta finca. Per tant, això, vull dir, va ser en el regidor de Serveis Socials el que el va mantindre, vull dir, perquè era època de vacances, vull dir, mantenir la suspensió de les obres. A més a més, i aquí hi ha aparegut, el 17, mentre totes aquestes gestions s'estaven fent, el 17 de maig del 2010 es firma un conveni l'Ajuntament amb el Patronat de la Santa Creu, en el qual l'Ajuntament es reserva, o el Patronat de la Santa Creu concedeix una reserva de 20 pisos a l'Ajuntament perquè sigui ell que els adjudiqui, l'Ajuntament, els serveis socials de l'Ajuntament, els adjudiqui a les persones que cregués més adient. I en contrapartida d'això s'estalvien tots els impostos de construcció i tal que a l'Ajuntament li hagués suposat un ingrés de 227.262,92 €. Per tant, ja ha tingut un cost, vull dir, la cessió d'aquests 20 pisos. En quant al pla d'amortització del crèdit ICO, d'un import de 2.023.560 € a retornar en 15 anys amb 5 anys de carència i 10 d'amortització amb uns interessos del 0,50% un informe del senyor Joan Pluma de 1 de desembre del 2010 com a conseller delegat de Vivendes de Girona dirigeix un escrit adreçat un escrit al senyor Lóriz on reconeix que el finançament obtingut no s'adequa a l'horitzó temporal de la inversió i li recomana reestructurar aquest finançament amb la finalitat que s'ajusti a un període d'amortització més llarg. També li adjunta el corresponent quadre financer que conté les dades econòmiques relatives a l'amortització. I se desprèn d'aquest informe, vull dir que el cost d'amortització, simplement d'amortització, no de serveis, és de 803,71 € més. Quan en aquests moments l'oferta de pisos per banda, evidentment que nosaltres, vull dir, des de l'Ajuntament de Serveis Socials, hem de fer ofertes de pisos socials, no de costos d'iniciativa privada. I en aquest moment la Generalitat està oferint els pisos tutelats a 224,31 € al mes. I el Patronat de la Santa Creu, en els quals tenim 20 pisos reservats, més uns d'urgència, els està oferint a 320 € al mes, amb serveis. I a nosaltres només d'amortització ens valia 803,71. Però hem fet encara, diguem-ne, un altre estudi. I de dir, bueno, aquest mateix crèdit, si fos possible, que no és possible allargar el venciment, i sí que és possible, en tot cas, demanar el canvi de finalitat, vull dir, aquest mateix crèdit aplaçat amb aquest interès de 0,50% a 25 anys, el cost de lloguer, d'amortització, perdó, ja sortiria a 440 €, cosa que encara el preu de Generalitat està a 224 i el preu del Patronat de Santa Creu a 320. Aquests en serveis i això només amortització, el 0,50, que és una pura utopia, perquè actualment i en els propis ICOs em sembla que està sobre el 4, el 5 o el 6%, però només extrapolant el 0,50. I posat els 35 anys, aquest mateix estudi, el preu, vull dir, d'amortització ens sortiria a 307 €, quan, vull dir, la Generalitat els està oferint a 224 i sí que el Patronat de la Santa Creu a 320. Per tant, tindríem de col·locar-ho a 35 anys, el 0,50%, cosa, vull dir, totalment, vull dir, impensable en aquests moments.
Així i tot, en l'expedient no es troba cap nova proposta ni estudi de la possibilitat d'aquest nou finançament. Però sí que amb data 9 de febrer de l'11, en l'acte de vivenda a Girona, consta literalment: intervé el senyor Lóriz, el qual considera que al tratar-se d'un equipament que se pot destinar, que té per destinataris persones amb problemes econòmics, s'hauria de realitzar un estudi per aplicar el menor cost possible, ja que entén que un ajuntament no pot oferir aquest servei a partir de 900 euros. A partir de 900 euros. I si en l'acte la senyora Anna Pagans, la senyora Isabel Salamanya, el senyor Joan Olóriz i el senyor Miquel Poc. Vist tot el que has posat, vull dir, arribes a la conclusió de que, vull dir, pues, aquesta proposta no és viable, als 803 euros. I fa suposar que, està clar, vull dir, no se troben informes, no hi ha estudis de viabilitat, no hi ha res, perquè, està clar, jo imagino que en aquell moment les persones que van donar la conformitat, donat de que la recomanació d'un pis social, vull dir, doncs no podia accedir als 900 euros, vull dir, possiblement per això no es va fer cap estudi, perquè, està clar, vull dir, sortia per sota 823. En quant en el paràgraf segon, veritablement, vull dir, l'aturar les obres té un cost, ningú li discuteix, però dic, podrà tindre un cost, perquè en aquest moment, vull dir, pues, encara s'està negociant, vull dir, amb l'empresa quin cost d'indemnització pot arribar. I, bueno, com que ja li he reflectit abans, vull dir, pues, en principi el càlcul que s'ha fet d'indemnització en l'empresa constructora està per sobre els 70.000 euros. I que sí que és cert que, vull dir, que fins al moment els projectes, etc., que d'allò, vull dir, hi ha una despesa de 49.000 euros feta ja a Vivendes de Girona. En quant als interessos la indemnització, si es tingués de renunciar en aquest crèdit ICO, vull dir, m'informen que possiblement no tindria cost, perquè com que aquest crèdit, vull dir, està cobrat i està dipositat a un plaç, vull dir, els interessos que ha produït aquest capital, vull dir, doncs pot compensar el cost de renúncia, si és que servís a renunciar en aquest crèdit. Evidentment, vull dir, aquest cost, si és que arriba a ser, desgraciadament, vull dir, el trist és que sempre, vull dir, té de pagar per decisions, en tot cas, en algun moment mal preses, vull dir, els ciutadans de Girona. I no tenim res més que sumar-ho en les diferents quantitats que hi ha, els ciutadans de Girona, doncs ja, d'alguna manera, doncs en tenen de fer càrrec, xalet de Rus, Graig Forner, etc. Dit tot això, me fa mantindre, diguem-ne, amb la posició de no tirar endavant, vull dir, les obres de les voltes de Can Crusés. Si em permet, vull dir, senyora Bosch, vull dir, hi ha una cosa que me té encuriosit. Aquesta seva insistència, després d'haver-li explicat per activa i passiva i amb totes aquestes dades, més o menys, perquè consten amb les actes dels informes de les comissions informatives, vull dir, que insisteixi amb tota només amb la qüestió de les voltes d'en Rosés, i que amb tot això, vull dir, no s'hagi pogut informar o veure que en la cartera de Santa Eugènia, en allà on té la plaça del mercat, vull dir, hi ha parada una estructura que ha costat sobre 700.000 euros,
que no produeix cap servei a la comunitat, que costi interessos, i que migrat també, vull dir, que d'alguna manera contesta la seva curiositat o preocupació si Vivendes de Girona si ha pres la decisió d'aturar-lo o no, no consta allò ni amb actes de l'Ajuntament ni amb actes de Vivendes de Girona qui ha donat l'ordre de que es parés aquesta obra. Per què es va iniciar aquesta obra? Per fer-hi què? Tampoc hi ha cap estudi. No se sap exactament què és el que s'hi volia fer. Per tant, vull dir, això sí que vull dir que hi ha un capital immobilitzat de 700.000 euros i que té uns costos. Simplement, vull dir, m'atenc curiositat, vull dir, el fet de que buscant antecedents, buscant tot això, preocupant-se tant per les botes dels rosers, vull dir, no hagi pogut, vull dir, trobar, vull dir, una preocupació que sí que és de, també d'aquest regidor, el per què tenim immobilitzats en allà 700.000 euros. Gràcies. Valga'm Déu. Valga'm Déu. Senyor alcalde, té un problema i no se diu Joan Olàrez. Té un problema i no se diu Joan Olàrez. Miri, d'aquest comentari de textos, que jo l'hauria suspès en la meva classe com a comentari de textos, i trec algunes pinzellades. La primera és que pren una decisió abans de qualsevol informe. I després es fan informes per justificar la decisió. Miri, el cap d'àrea que li fa l'informe no és el cap d'àrea que hi havia en tot aquest procés. Potser si s'hagués informat amb el cap d'àrea que hi havia, seria més fàcil trobar potser els calaixos i les coses on eren i les informacions. Sí, de veritat, vostè dirà que no, però és així. Quantes coses vostè farà, senyor alcalde, sense un informe escrit si aquest no és preceptiu? Quantes decisions vostè està fent aquests dies que no hi ha un informe escrit si no hi ha l'acord del govern de la ciutat? Davant de la proposta que se'ns va fer arribar de construir amb aquest creditico, és cert, jo vaig dir a Vivendes, no pot ser que el creditico serveixi no per construir, sinó per amortitzar la inversió. I si hi ha alguna persona que li tenia confiança política, era la regidora d'Hisenda. La regidora d'Hisenda, que gràcies a ella i a aquest govern li han deixat les arques, doncs, amb contingència per si no es cobren els PIRMIs, per fer això que dèiem de l'escola de música, i en reunió de govern, és cert, els equips de govern no es prenia acte. Estic segur que vostè en el nucli de govern no pren acte de totes les coses. Allà va quedar molt clar de que podíem tirar-ho endavant perquè era factible aconseguir un crèdit per amortitzar aquesta inversió i que sortís a un preu raonable. En un govern hi ha divisió de funcions. Qui se'n cuida de l'Hisenda no se'n cuida dels serveis socials. Qui se'n cuida dels serveis socials no se'n cuida d'urbanisme. I l'alcalde se'n cuida de tot. Amb aquesta estructura es va prendre la decisió de tirar endavant. Quantes coses no s'haurien fet a aquesta ciutat? Quantes coses? Si per començar-les haguessin d'estar tot dat i beneït. Escolti'm, si vostès esperen a tenir-ho tot dat i beneït, faran molt poques coses i en canvi en desfaran moltes. Aquesta és una d'aquestes qüestions. Mirin, vostès poden decidir que no es fa, que se justifiqui, només faltaria que l'equip de tècnics no justifiqués allò que el regidor planteja com una decisió política. Però el que segur que no tindrà raó és desautoritzar la gestió anterior als serveis socials una persona que porta pocs mesos en aquests moments. Amb els anys ho confrontarem i veurem què ha fet cadascú. Però és de poca politesa política emmascarar les decisions aixecant i tirant merda als altres. Sí, m'ho fes. Sobretot perquè, si vol, el dijous anem a veure la gent gran de la ciutat, els dos, davant de la Junta, i parlem si no sabien que a les voltes d'en Rosés es volien fer pisos assistents. Escolti, anem-hi dijous, a les 7 de la tarda. Quedem ara al sortir i anem junts. I veurem si cara a cara vostè me pot mantenir això.
Li asseguro que no serà així. Li asseguro que no serà així. Ara prenem una decisió important. Mantenir uns bons serveis per a la gent gran de la ciutat. Que surt a cost zero? Clar que no. Si vostès venen amb la idea de que les polítiques d'inversions socials han de sortir gratis a la ciutat, s'equivoquen. Les polítiques, les socials i altres, necessiten d'inversió d'Ajuntament. I evidentment, si hagués sigut tan fàcil fer pisos assistits a cost zero, en tindríem milers a la ciutat. A ningú se li va passar ni pel barret que no hi hagués una aportació municipal perquè les persones que més ho necessiten tinguin pisos assistits. Oi tant! I això s'anomena política social i s'anomenen polítiques públiques. El compte de la vella a BRDB i resultat zero, això pot servir a un altre lloc. Podem una botiga, però no pas a un ajuntament que necessita fer acció pública forta en moments de crisi. Les informatives o donar informació, però és veritat que algunes de les informacions que es van donar no queden reflectides a l'acte i d'altra banda algunes s'han de tenir per escrit. Perquè miri, això que ens ha informat ara, que nosaltres des del nostre modest punt de vista ho trobem molt greu, de que una decisió que l'ha de prendre perquè s'havia pres el Consell d'Administració d'una empresa, Vivendes de Girona, ve revocada per la decisió d'un regidor, bueno, volem saber, i ara ho podrem preguntar, evidentment, amb tota la informació que ja és pública, volem saber si això és regular, no és regular, s'ajusta a norma o no s'ajusta a norma, i si això es podia fer o no es podia fer, i tots els perjudicis que això pugui generar, doncs, a veure, volíem tenir aquesta informació, ara ja la tenim, l'altra qüestió que confonen contínuament l'amortització del crèdit, aquest crèdit que vostè ens ha dit que era una pura utopia, és a dir, que ens ha reconegut que és un crèdit que ja voldríem tots els aquí presents anar a demanar un crèdit i que ens el fessin amb aquest 0,50% i el tenim i renunciem. Un crèdit que és pura utopia. Miri, tota la gent que estem aquí a la sala posen uns compats. Tots voldríem anar al banc i que ens donessin aquest crèdit. Doncs l'Ajuntament el té i ara diu que no el farà servir, probablement. Bueno, doncs, miri, què vol que li digui? Nosaltres ens sembla que vostès estan confonent contínuament l'amortització del crèdit i l'amortització de la inversió, que són dues coses diferents. Vostè, d'altra banda, si pensa fer en aquest, perquè l'haurà de fer, l'Ajuntament està obligat, perquè és una condició de la cessió d'aquest edifici, d'aquest immoble, a utilitzar-lo per una utilitat pública o interès social, ens haurà d'explicar com troba vostè una utilitat pública o interès social que no li costi euros a l'Ajuntament, perquè posem per cas i vol fer un centre cívic que no s'ajusta ni s'adequa a l'espai, però vostè, posem per cas, decideix fer això, que no li costarà euros a l'Ajuntament, que ho farà a cost zero l'Ajuntament, què hi farà, què hi pot fer l'Ajuntament d'utilitat pública o interès social que no li costi diners als ciutadans de Girona? Això és que se'ns ho ha d'explicar, perquè segurament vostè ha descobert, en fi, la pedra filosofal i ara no ho sabem, ens doni el secret i estarem molt contents de conèixer-lo. Si no, qualsevol cosa que faci li costarà diners. I el que nosaltres no entenem és perquè assimilen el període d'amortització del crèdit amb el període d'amortització de la inversió. Qui diu que una inversió com aquesta s'ha d'amortitzar en 10 anys? És que no ho diu ningú. És que el període d'amortització de 30 anys a nosaltres ens sembla del més raonable. I com s'ha de fer? Doncs de moltes maneres possibles, però des d'obtenir un altre crèdit fins a sense obtenir un altre crèdit, Vivendes de Girona és una empresa capitalitzada i sanejada que pot permetre's allargar aquest termini d'amortització, s'ho pot permetre's, poden buscar moltes fórmules i aquestes fórmules poden passar per molts diferents camins. Per exemple, vostè sap que no té cap obligació que aquests pisos tutelats siguin tots per persones del mateix nivell i tots tinguin els mateixos. Senyor Berlasso, no em boicotegi. No, no
totes les persones que vagin a ocupar aquests pisos han de tenir el mateix nivell de renda. I si no tenen tots el mateix nivell de renda, no han pas de pagar tots el mateix preu. Hi ha molts serveis que presta l'Ajuntament en els que aplica un escalat de preus en funció del nivell de renda de l'usuari. Aquest pot ser un altre. Jo no li he dit mai que vostè hagi de fer aquests pisos a un lloguer de 800 euros al mes. Només faltaria, però hi ha molta gent, moltes persones, i només estem parlant de 15 pisos, que poden tenir interès d'ocupar aquests pisos amb tutelats i, per exemple, permetre a l'Ajuntament, això és una fórmula que utilitzen moltes entitats, i permetre que l'Ajuntament es beneficiï del seu habitatge, del que té la seva titularitat, a canvi de poder viure en un pis que té uns serveis i unes condicions que, per exemple, té ascensor quan a casa seva no en té, té assistència a la mobilitat quan a casa seva no en té, etc, etc, li surt a compte i pot entregar a canvi les rendes d'un altre immoble que és de la seva propietat. Com això, se'n poden buscar moltes altres de fórmules, perquè el que no està dit enlloc és que hagi d'haver-hi una homogeneïtat en la condició social i econòmica dels usuaris d'aquests pisos. Jo no em vull allargar més, simplement dir-li que... Perdó. No sé si... A vostè o a la senyora Veray, que veig que ja s'ha incorporat avui al govern. Jo em pensava que s'esperaria uns mesos, però veig que avui s'ha incorporat al govern. Per tant, li respongo a vostè, però també li podria respondre a la senyora Veray, que veig que tenen molt bona comunicació i tot allò que a mi no m'han pogut explicar, perquè jo encara avui he estat asseguda a diferents despatxos d'aquesta casa preguntant verbalment allò que no havia rebut resposta satisfactòria per escrit i no l'he aconseguit. Per tant, senyora Veray, a vostè i a mi, sap què passa? Que no ens tracta igual en aquesta casa en aquest moment i no m'estranya, només he de veure la intervenció que vostè ha fet al ple i la simpatia que vostè té i la intervenció que hi ha fet avui al ple. Per tant, evidentment que nosaltres volem obtenir resposta a les nostres preguntes, evidentment, però no havíem tingut sort fins ara, avui l'hem tingut, mantenim la nostra proposta, els demanem que reconsiderin la seva posició. Ens sembla que hi ha molts motius a sobre la taula perquè, li deia, hi ha motius socials, hi ha motius urbanístics també, hi ha motius de regeneració i de rehabilitació d'immobles del barri vell. Hi ha molts motius per als quals ens sembla, primer, que la decisió no s'ha pres de la manera que legítimament s'havia de prendre, i això em sembla que ha quedat bastant demostrat en aquest debat, i segon, que aquesta decisió no és adequada i nosaltres els hi demanem i els hi reiterem la nostra petició de que la reconsiderin. Moltes gràcies. En cap moment nosaltres hem dit, o sigui, de que la decisió, he dit de que com a regidor de serveis socials preventivament havia pres aquesta decisió. Avui, i un company de vostès del seu equip s'ha constituït, avui s'ha celebrat el primer Consell d'Administració de Vivendes de Girona, en el qual, vull dir, han quedat nomenats els responsables. A partir d'avui podrà parlar la persona autoritzada de Vivendes de Girona. Llavors, en cap moment he manifestat de que renunciem a aquest crèdit, i li he deixat ben clar. I dic que en tot cas el que no se pot variar és el venciment de plaços d'amortització del crèdit, però sí que demanant-ho hi ha la possibilitat de que aquest crèdit pugueu utilitzar, vull dir, per qualsevol altra qüestió de finalitat social. I n'hi ha moltes per fer. Desgraciadament, n'hi ha moltes per fer. Llavors vostè parla de l'amortització de la instal·lació. Fa aquesta d'allò. Home, vull dir, podríem parlar de l'amortització de la instal·lació, vull dir, si ja hi hagués, vull dir, pues, un pacte amb una entitat bancària o el que fos, vull dir, de que acabat aquest crèdit en tindríem un altre que ens garantís el fet de que després, vull dir, hi hauria finançació per als altres anys. I després vostè oblida de que aquest crèdit i aquests càlculs estan fets al 0,50 i si se va a un nou crèdit, vull dir, ja li he parlat del 4, el 5, el 6%, per tant, continuaríem els 30 anys, vull dir, estan desfasats de l'oferta que hi ha, vull dir, actualment per banda d'institucions amb responsabilitats socials.
Llavors parla de que possiblement vivendes a Girona, vull dir que està capitalitzada, que està sanejada, cosa que vull dir, potser a partir d'avui pues, me n'enteraré. Sorprèn que vostè tingui tantes dificultats d'enterar-se de coses que preguntant a l'Ajuntament, als regidors corresponents, la podrien informar i està molt ben informada, diguem-ne, de la situació econòmica de vivendes a Girona quan no hi té cap responsabilitat. Però bé, vull dir, per alguna cosa deu ser. No? Vivendes de Girona, vull dir, pues, ja li he dit abans, vull dir que si, miri, si ara en aquest moment no tingués, vull dir, immobilitzat aquests 6.000 euros, vull dir, pues, podria pensar d'una altra manera. Qui els ha immobilitzat aquests 6.000 euros? Qui ha pres la decisió de parar-se? S'ho pregunti. I vull dir, en el grup de vostès, sí que vostès n'hi ha molts de nous, però n'hi ha que formaven part del govern anterior. I llavors, vull dir, parla de dir, bueno, escolta, vull dir, allò que està marcat que la gent que tenia d'ocupar les vivendes fos només d'una característica, evidentment, allò que està indicat, però aquella persona que pot pagar, vull dir, més d'un preu social, hi ha iniciatives privades de la ciutat de Girona que encara hi ha places. I, per altra banda, vull dir, aquelles que tenen necessitat de plaça social, vull dir, actualment, vull dir, pues, hi ha places i l'Ajuntament els hi pot facilitar. I si arriba algun moment que aquestes places, vull dir, la demanda sigui superior a les places disponibles a la ciutat de Girona, vull dir, després, en tot cas, vull dir, estudiarem la fórmula de poder-hi trobar una solució. I, per altra banda, vull dir, home, vostès estan plantejant aquí, i ara perquè se'ls hi ha posat que tenen de ser per a la gent del barri vell. Home, jo visc en un altre barri i segur que si jo parlo tan gent gran d'allà i dic, no, és que el barri vell és una obligació, ja, bueno, i per què no ens en poses una residència? Perquè jo tampoc vull marxar del meu barri. O sigui, que els altres barris sí que han de marxar del barri, que els dels barris vells, vull dir, no és un problema. Per tant, vull dir, no, els seus arguments no em valen i mantinc, vull dir, la decisió. Deixi'm aquesta sospita que ha llançat sobre la professionalitat dels tècnics d'aquesta casa, que sí, i m'ha dolgut perquè vostè sap, en el cas precisament de la persona que ens ocupa, que hi ha gent que han estat treballant i que estan treballant aquí i que continuaran treballant aquí quan nosaltres no hi siguem, afortunadament. I em sembla que pensar que es fan informes dels tècnics d'aquesta casa com vestits a mida, perquè diguin, m'ha donat la sensació que deia això vostè, m'ha donat la sensació, potser m'he equivocat jo a l'interpretar-ho, si sóc l'únic d'aquesta sala que ho ha interpretat així li demano excuses, però jo diria que en aquest sentit, si volia insinuar això, no l'ha encertat, perquè això, això sí que ho hem de blindar. I finalment una última reflexió, la manera de blindar els serveis socials, el pitjor que passaria en aquest cas seria que poguéssim arribar a aconseguir que hi era el finançament per tirar endavant aquest servei i llavors sí que no el poguéssim prestar adequadament. És en aquest punt que no volem arribar ara mateix. I aquests dies estan sortint quantitat d'exemples i no gaire allunyats d'aquesta ciutat, de grans o petites infraestructures noves que l'endemà d'haver-se obert no es poden mantenir. Com que abans ho he dit en una altra qüestió, l'escenari econòmic o financer està empitjorant per moments. Em sembla que el punt de prudència que hi hem posat en aquest afer em sembla que és bo. I això és també blindar serveis. I ens volem situar en aquest punt. I no més enllà d'aquest punt, ens volem situar en aquest punt. Primer, jo no he dit de cap manera de trajo a mida. Un tècnic desenvolupa de forma tècnica el que el polític ha decidit. Nosaltres decidim projectes i el tècnic ens el transmet de forma tècnica. Si hi ha una decisió de parar una cosa, jo dic, això es para. El tècnic justifica tècnicament que es pot parar. Jo no dubto que es pugui parar les voltes del Rosès, o i tant que es pot parar, perquè políticament s'ha decidit que sí. El que cal és trobar la fórmula per fer factible un projecte que dona satisfacció a la gent gran de la ciutat. Els mateixos tècnics que, diem aquí, estaven al costat de la proposta de les voltes del Rosès. Mai m'havien dit el contrari. I els dubtes que s'havien presentat a Vivendes de Girona i en la reunió de govern els havíem solventat, que era la fórmula creditícia per fer factible aquest projecte. I això, ni el senyor Barlosa ni vostè ho han contestat. És així. I això és factible. Passem, doncs, a la votació de la proposta. Vots a favor de la moció.
vots en contra. Es rebutja per 13 vots en contra i 12 vots a favor.